soc Mari Carmen Grimaltos Talents. Pues jo m'he enterat per el mòbil i mos ho han parlat les amigues i m'ho han vingut, perquè això és una cosa que han passat molt ara entre dones i han passat molt i mos feia falta una coseta d'estes pues, per a poder seguir més avant, perquè ara venen molts gastos. I ho ha fet molt bé l'Ajuntament d'haver-nos arreglat per esta coseta. Hola, bon dia. Soc José Vicente Llopis i he vingut ací a replegar la targeta del comerç de Castelló per primera vegada, que no m'havia enterat fins ara, i està de categoria esto. Jo crec que és una iniciativa molt bona. Soc Sala. Em vaig enterar d'això en notícies de l'Ajuntament, en el mòbil. I l'any passat ja estiguérem, i ara això la dona, anem. Ja, molta iniciativa i molt bé. Soc Maribel. Tinc una tenda que és Maribel, llanes, roba i llenceria. Estem molt agraïts a l'Associació de Comerç. Estic adherida i els altres anys ens ha funcionat molt bé. Moltes gràcies a l'associació i a l'Ajuntament. Gràcies a tots. Bon dia, soc Nerea. És la primera vegada que participe en esta ajuda. Crec que és una molt bona ajuda perquè així ajuda als comerços, tota la gent que participa, a poder comprar en ells. M'he enterat d'esta ajuda per les xarxes socials que l'Ajuntament de Castelló ha publicat i estarem durant tot el matí i durant tota la vesprada ací. Vicent González, soc president de l'ACC. Soc Orte Gómez, soc la regidora de Comerç Local. L'organització enguany de la campanya de comerç més bons que mai, enguany ha sigut una col·laboració molt bona entre la regidora de Comerç, Orte Gómez, i l'Associació de Comerç. La veritat és que està molt encertada i està arribant a un públic generalitzat gràcies a aquest esforç entre les dues parts. A hores d'ara, en referència a l'últim any que se van fer els bons de comerç, que eren 23 negocis, a hores d'ara són 27. 27 negocis, comerços de comerç local de Castelló, que encara poden adherir-se els negocis que creguen que vulguin vindre, perquè això és important, perquè al final són els diners del poble que cauen dins del poble. També aquest any, com a novetat, hem obert a més sectors, com el de l'hostaleria, com els de serveis, és a dir, els han incloure a tot el comerç i a tot el que mereixi a Castelló els negocis. El paper que deu de jugar l'Ajuntament, i a més en aquest cas el que és la regidoria del comerç local, l'objectiu és enfortir sobretot el comerç local, el que la gent de Castelló comprem en el comerç local, és proximitat, és confiança, és els diners en circulació tant per als comerciants com per al veïnat, perquè hem de tindre en compte que els comerços locals s'acaben, no n'hi ha un relleu generacional. Per aquest motiu, l'objectiu té que ser mantenir i ampliar els comerços en el poble perquè són molt necessaris. I a més crec que n'hi ha suficient sector, uns per a comprar per internet, altres per a comprar al mercat, al comerç local, perquè si no ho fem nosaltres, Castelló no pot permetre's el quedar-se sense cap de comerç o anar baixant de serveis. Seria molt dur per al veïnat.
La col·laboració entre la CC i la regidoria de comerç és necessària i és positiva, i des d'ací fem una crida a que la continuem, l'ampliem i sempre busquem aquest punt d'encontre i de millora. Per a nosaltres ha sigut una part molt positiva. Aquesta campanya, per a mi, representa la unió, la coordinació amb la institució, amb els comerciants, i sobretot l'altra peça fonamental és el veïnat del poble, no? Que som els que fem, és el círcul que acaba de tancar, el que reforcem el comerç local, el que apostem per ell i que continuen havent comerços locals així al poble. Amb l'única finalitat i l'objectiu és de fer créixer Castelló. Hola, soc Carolina, veïna de Castelló, i hem vingut a la campanya del comerç perquè creiem que ajuda molt al comerç local per a donar a conèixer aquests comerços que participen. I hem conegut aquesta informació per el WhatsApp de Castelló Notícies i només segur que gastarem aquest xeque en el calcinar, en robeta del bebè, que acabem de tenir un bebè, i en menjar. Jo me dic José Manuel, soc el marit de Carolina i res, gastaré sobretot en la robeta del xiquet, que acaba d'arribar. Soc Matilde Albert i he vingut a replegar la targeta dels comerços de Castelló. Me pareix una cosa molt bé, jo he vingut tots els anys. L'organització me pareix enguany molt fluida i molt bé. No sé si és perquè haurà plogut o què, però bueno, me pareix molt bé. A més, això pels comerços té que ser una cosa molt bona, perquè la veritat és que els comerços cada dia veig jo que van a menys i és una llàstima. Entonces m'alegre que ho facin això i em pareix molt bé. Hola, bon dia, soc Txelo, tinc la clínica dental des de fa molts anys així al poble i vos convide a vindre per la targeta per als bons dels comerços locals, per a incentivar el comerç així en el poble. Volia donar les gràcies a l'Ajuntament per part de tots els comerços de l'Associació de Comerciants per haver tingut aquesta iniciativa que me pareix molt bona idea per ajudar-nos a tots nosaltres i que es consumisca així al poble en tota la compra d'internet i tots els problemes que hi ha avui en dia. Soc Amparo i soc l'última que he recollit el bon número 160 i me'l gastaré en algun comerç de Castelló, segurament en roba. Pense que és una iniciativa molt positiva i molt bona per al poble de Castelló, per als comerços de Castelló, per a que la gent evite eixir fora a comprar i invertim en els comerços de Castelló. Hola, soc Leo Cantero, propietària de Saló de Bellesa by Leo Cantero, i avui estem així en la tercera edició de lo de les targetes, que tinguem 25 euros i rebem 25 més. Com a membre de l'Associació de Castelló, i és la segona vegada que participe en lo de les targetes en el meu negoci, és una iniciativa molt guai i molt xula perquè per al client és molt gratificant rebre més diners de part de l'Ajuntament o d'on siga per a poder gastar-se-los, sobretot en els negocis del poble. Això a nivell empresarial i a nivell de comerç local és molt agradable a nosaltres i sobretot més per als clients perquè així tenen més possibilitats de gastar i conèixer també comerços nous, des que estan adherits, i anar així entre tots coneguent i veient i mirant conforme va el comerç local en augment.